Palladium Hotel Group acaba d'anunciar que impulsa el teletreball a les seves oficines de Madrid i a Eivissa de manera temporal i preventiva. Una decisió presa després que una de les persones que treballava a les oficines centrals del grup a Eivissa hagi donat positiu a un hospital de Madrid. Així, s'ha posat a disposició dels treballadors les eines necessàries per poder treballar des de casa seva a partir de demà i ja s'han fet les proves pertinents en previsió de que fos necessari activar aquest protocol. I el Consell de Formentera, l'única illa sense cap cas detectat, ja ha pres mesures cautelars per protegir de l'epidèmia els col·lectius més vulnerables. A partir d'avui es tanquen tots els clubs dels jubilats i des de divendres que ve es clausurarà també el centre de dia de l'illa. L'homenatge de la dona gran previst per a dia 22 d'aquest mes s'ajorna, com també la celebració de la festa intercultural de dia 29 de març. Són mesures per a les pròximes setmanes, tot i que no es descarta que se n'apliquin de noves. Tot depèn de com evolucioni la malaltia.